ens hem juntat gent de l'hospital i de fora de l'hospital per venir a recollir residus al voltant dels espais verds i llavors després segregar-los i també ajudar a conscienciar a tota la gent que està aquí. He vingut perquè em sembla una molt bona iniciativa per conscienciar una miqueta doncs, a la gent, tant de treballadors com a usuaris, de que s'ha de tenir cura del medi ambient. M'agrada molt anar per la muntanya i quan veig residus m'agrada recollir-los. Vull dir, estan aquí al costat de la Serra de Marina, no és normal que hi hagi tota aquesta quantitat aquí. Sobretot hem trobat paquets de tabac, molt plàstic, molt plàstic. Hi ha coses molt estranyes, hi ha matalassos, hi ha banyadors. Hi ha més evidències, no?, que tenim un impacte negatiu i que, a més, aquest influeix en un impacte negatiu sobre la salut. Per tant, a nivell de conscienciació social, pensem que és important, no?, que cuidar tot, diguéssim, aquesta generació de residus, independentment de l'espai on estiguem.